Goita, sóc el Jordi, hem assistit a aquest curs de cuina amb altres companys, tots som amics del Cisco, de fet tot això és una gran farsa, però com que som molta gent... Cisco, se m'enfada? Ha de ser net i polit. Tot el que puguem fer amb les restes de cuina que no siguin les pinces bàsiques, millor. El que fa que necessitem una cuina que la igual, l'altre hem de cuinar de cara al polit. Ara el que ens diu el Cisco, això sí que ho miren molt, el tema de la higiene i tot això i tal. Aquest senyor fem una salsa romesco. Contents, és molt bon mestre el Cisco, mira el Raül us ho dirà també. De què he de parlar? Aquest és el Raül, que també és un assistent al curs de cuina. Jo la veritat és que m'està anant molt bé perquè jo tenia molta por a la cuina, no sabia mai com posar-m'hi i gràcies a ja portem 3 sessions, amb aquestes 3 sessions la veritat és que he perdut la por, no? I això em va molt bé, estic molt content, m'ho estic passant molt bé. He après bàsicament que la cuina és molt més fàcil de lo que sembla a primera vista. Tot requereix una certa constància i un cert esforç i voluntat de fer les coses. Jo sóc el Javi Pastor. Vaja, vinc aquí perquè som molt amic del Cisco. Aquest curs, de fet, l'havíem pensat que ell m'ensenyaria cuina i jo li ensenyaria informàtica. I, vaja, ho hem anat embolicant i al final s'ha convertit en un curs de cuina. Què vinc a fer? Doncs, vaja, lamentablement també soc coco i he de perseverar en l'art culinari. Tenim grans dificultats, Catalunya ho ha de saber, això. Bueno, jo em dic Elias i també estic afiliat a la secció dels concos d'aquí de la Grecotaverna i hem vingut aquí al curs de catacunya independent per aprendre a fer alguns plats i puguem-nos defensar una mica. Home, jo ho fatal, ho faig, per això m'he apuntat al curs, vull dir, no tinc cap especialitat. Ho faig molt malament tot, vull dir, jo pràcticament en aquest curs estic de principiant ja, vull dir, no tinc massa nivell. Dèiem doncs, que hi ha una gresca i un ambient que és bo de participar-hi. Pel que sembla, ets un professor autoritari, és a dir, t'agrada la gresca, però també t'agrada que cada dia o que cada nit que treballeu es comenci i s'acaba el plat, És que si no posessis unes pautes potser no treballaríem. És que és un dels problemes que tenim quan estem amb bons amics, que allà on s'acaba la responsabilitat i allà on comença el cachondeo costa molt de lligar, aquesta barra costa molt de franquissar-la, segons com. A vegades se'm escapa un pelet dels dits. Ara, jo, l'últim dia de curs, el quart dia de curs, me'n vaig anar una mica de la pinça, potser un pelet, i em vaig passar i tot, els he fotut una bronca de Déu, perquè no feien coses. A veure, els fa molta il·lusió, i volen fer provar tothom, i s'alcen, i remenen, i llavors no perdem temps, i cada dia quedem a les 2 del matí. Jo, a cote, després de treballar 10 o 12 hores que m'estic fent cada dia, dutxa't, canvia't, corre cap allà, vés a comprar, perquè evidentment compro, vaig a comprar el menjar, del que hem de fer, prepara una mica el plat de cap mentre conduïxo i arribes allí i fas el sopar, espelegues a les 2 i ara al matí a les 6 tornem a començar. Cisco, per què ho fas això? Perquè després, tal com has dit ara, després de treballar 10 o 12 hores, vas a comprar, t'engresques a fer el curset, a vegades s'esplega a les 2 o a les 3 de la matinada, però jo sé que tu no cobres. No. Aleshores, quin al·licient et dona això? No els hi puc cobrar pas amb ells. Ells ho donen tot per mi i jo també ho dono tot per a ells. Jo és que funciono molt per cor, per l'amistat, i jo els hi fa falta, se fa, i sempre que m'ha fet falta res a mi, sense que els hagi demanat, s'ha fet. Llavors, jo estic més a gust allí que en cap puesto. No ho sé, això sona potser molt així com molt bonic, no? Molt utòpic. Oh, que el Cisco, que bé, que bo, que... No, és així, jo me l'estimo mort amb aquesta gent, és veritat, i ells a mi igual. M'agrada que encara hi hagi gent que treballi de cor. Sí. Tu creus, i parlant amb el cor, ara, tu creus que seran capaços, aquesta colla, de presentar-se al concurs de cassoles de tros de Juneda o a les paelles de Borges? Perquè un d'ells em va dir quan acabarem ens hem de presentar a aquests 2 llocs, a les cassoles de tros de Juneda i a la paella de Borges. Faran bon paper? Sí. Bueno, si vols t'avanço una cosa. Dis. Així, en plan de... No he fet mai cap cassola de tros. No n'has fet cap mai de cassola de tros? No, i aquest diumenge són les cassoles de tros de Juneda i molts hi presenten. Molt bé. Evidentment, si jo no en sé fer,
Poc us hi puc explicar, Però bueno, tenim molts ingredients i sabem els temps de cocció, que és el principal. Si la mou, que no me la puguem menjar. Jo penso que sortirà bé. I llavors què passarà? El diumenge dius que és a cassola de tros? Molt bé, com ho farem, això? Ui, no ho sé, encara no n'hem parlat. No sabem ni els horaris ni sabem què s'ha de fer. La cassola la tenim, això és importantíssim. Sí? I el fogó també, això ho tenim tot. L'important. I anar a comprar es pot anar a comprar sense cap problema. El problema és com fer-la i convocar-los a tots. Avui tenim curs i mirem de convocar-los a tots i a veure si ho podem lligar o podem manegar. Jo penso que sí. Jo et truco la setmana que ve perquè em faci 5 cèntims del resultat. Sí. Sembla ser que estem Bueno, s'acaba ja aquest mes, al maig, però segur que hi haurà una segona entrega. No, s'haurà de prorrogar. S'haurà de prorrogar. Per què? És que ara hem negociat, el dia hem estat negociant amb ells per fer les hores correctes i per si convé fer més dies. Perquè anar a dormir cada dia, plegar les 2 vol dir plegar les 2, recollir-ho tot una mica, perquè fins ara els companys de la Garrigo, que es porten genials de l'Espona, és part del grup, no? Els hem de donar moltíssimes gràcies des d'aquí, perquè, si em permets, perquè ens han cedit tot el seu local i tot el que ens ha fet falta, tot i més, no? S'han passat molt bé. I també participen en el curs i em fa molta il·lusió, no? De tenir gent tan oberta i tan disposada a fer coses. Tu has pensat d'ampliar aquest curs, ja no a la Garrigo Taverna, amb els teus amics, sinó fer-ne d'altres en d'altres poblacions? Ja me'ls han demanat. O per d'altres grups? Sí, ja me'ls han demanat. Al Morell ne farem un, si no era de nou, i a Juneda estem amb tractes per fer un altre. La gent mos criden, mirem. I ho emprendràs amb el mateix entusiasme que estàs duent a terme aquest? Per descomptat que sí. Mentre estàvem preparant aquest suculent plat, també vas donar algunes pinzellades, per exemple, d'alguna manera de rectificar algun plat que potser no ens hagués sortit massa bé. Això no es pot explicar, perquè jo no tinc cap secret per a res. Però, clar, això també és important, perquè els teus alumnes posaran tota la voluntat que podran, tot i això pot ser que algun plat no els hi surti prou bé, que no hagi d'anar directament a les rastreries. Te puc garantir que no pot ser, que és segur. El bo que tenim d'aquesta bona gent és que tot el que expliquem, el cap de setmana ho practiquen. Llavors, quan tornen a vindre el pròxim curs, vaig fer això, l'altre, i no em va sortir bé. I m'expliquen els passos. Te vas deixar aquest. Però la gràcia és així, no? Equivocant-se per aprendre una mica. Quin és el truc de la bona cuina? Per tu, el teu truc? Això va sortir al vostre diari. I sona molt, com t'ho diria, molt Barbie, potser, no? Diríem. És cuinar amb amor, vull dir, és així. És cuinar amb amor? Sí, home. Cuinar amb bon rotllo, per ser més modern, potser cuinar amb bon rotllo, no? Vull dir, com t'explico? Jo el que no puc fer mai de la vida és dir, vegem a casa a veure què els hi feia per sopar i no sortirà bé. T'has d'alçar al matí i dir, avui ve aquest usarà de 3 coses diferents, a veure com ho manego, no? I t'estàs les hores que convingui la cuina i el millor de tot és quan estan dinant amb tu, quan estan sopant amb tu, no? Que s'ofereixi una cosa que has fet tu per amb ells. Aquelles cares de satisfacció, això és impagable, t'ho dic de veritat, és impagable. I tu què és el que fas amb més amor? La cuina o la teva professió, ser mecànic? Tot en conjunt. La feina que faig m'agrada moltíssim, moltíssim. I no la deixaries, la teva feina, per dedicar-te a la cuina? Sí, a la llarga sí, perquè evidentment el que no penso fer és treballar de mecànic tota la meva vida. A la llarga, una de les il·lusions fora muntar una casa rural i fer 5-6 tauletes i 4 o 5 habitacions i prendre-m'ho d'altra manera. Ara de moment encara no ho puc fer, però més endavant possiblement que sí. Està bé tindre il·lusions. Sí, i tant. I tindreu una fita per anar caminant cap allà. Tu ara imagina't, i és la darrera pregunta que et faig aquesta nit, tu ara imagina't que estem a la casa rural aquesta i que us ha sortit una perola de caldo supersalat. Ho dic perquè aquella nit vas donar un petit consell de en quina manera, per exemple, com això d'altres coses, es podria recuperar un caldo que no seria comestible. Tenim el caldo supersalat. Jo ho vaig provar un dia de fer i jo recomano que tireu poca sal, perquè la solució no és